Sobre les negociacions amb Esquerra n'ha parlat la secretària general del Partit Socialista a les Illes, Francina Armengol, ha dit que espera que s'arribi a un acord el més aviat possible. Conformar un nou govern central, ha dit durant el sopar de Nadal del PSIP, és imprescindible per tirar endavant mesures molt importants per a les Illes. Fa molt de temps que a Espanya hi ha un bloqueig polític que al final va en detriment de la ciutadania de tota Espanya. No? I per aquestes illes, sens dubte, és molt important que sigui el més aviat possible perquè tenim reptes que hem d'afrontar conjuntament, tenim el règim especial, tenim la necessitat de fer la part fiscal del règim especial, tenim la necessitat de començar a negociar un sistema de finançament autonòmic i tantes altres coses.